Bueno, una setmana més, ja en portem 5, eh? És el 5è programa de La Butxaca, aquest programa d'economia que t'oferim aquí a la sintonia d'Amposta Ràdio i que t'ajuda a entendre una mica més tot aquell món de l'economia. Una economia, també li diu Xema, eh? Economia amb sentit, que també li diu Xema Cardona, que és el nostre economista de capçalera. Xema, què tal? Bon dia. Bon dia, Manel. Vam parlar la setmana passada de la hipoteca sí o no i tu vas deixar caure tres noms. Dos prou coneguts, que són el TAE i l'Euribor, i un altre no tan conegut, que és el TIN. Bueno, vale, hem explicat de què són aquestes sigles, quan vulguis. Mira, Manel, encara que digues que el TIN no l'han sentit mai, segurament és el que més coneixes. Ah, sí? Sí, segurament sí. Mira, la TIN, bueno, són tres conceptes que estan els tres relacionats en les hipoteques, bàsicament. Una més coses, però bàsicament en hipoteques. El TIN són les sigles de taxa d'interès nominal. Taxa d'interès nominal. La definició intentarem fer una mica més entenedora. Seria el tipus d'interès que tu pactes en el banc. Pues un 3%. TIN, va, això seria el TIN. El banc m'ha dit que la hipoteca és el 3 o el 4%. Sí, això és el TIN, la taxa d'interès nominal. Sí. Per exemple, pues, jo et deixo diners a tu, Manel, i per deixar-te diners a tu, jo dic, bueno, te'ls deixo, si rebo algo a canvi, no? Si, si no, veure, jo estic assumint un risc, estic tenint un cost d'oportunitat, llavors vull algo a canvi. I te dic, pues te deixo 1.000 euros i en rebo i tu me'n tornes 1.100. O sigui, estos 100 serien el TIN. Molt bé. El TIN, seria el tipus d'interès que tu pactes en el banc. Molt bé. Vale. Llavors, després tenim algo que és més exacte, és la TAE. La TAE, este potser sí que ho he sentit a parlar més. Sí, això ho he sentit més. Vale. Que és són les sigles de taxa anual equivalent. Vale? Taxa anual equivalent. I això, a part de ser, se basa en el TIN, a part de ser, d'incloure el tipus d'interès que tu pactes en el banc, la TAE també inclou les despeses associades a aquest préstec o a aquesta hipoteca o el que sigui. Per exemple, despeses com diem el programa anterior, no? La comissió d'obertura o d'estudi o la comissió d'amortització anticipades, i tot això ho inclou la TAE. I per tant, el TIN seria l'interès que pactes tu amb el banc i la TAE seria l'interès que tu has pactat més tots els costos addicionals de la hipoteca. Més tots els costos addicionals. Val, tornem a l'exemple aquell, que tu, jo et deixava 1.000 euros i me'n tornaves 1.100, però jo realment dic, no, Manel, me'n tornes 1.200. I tu miras, però no me vas dir 1.100? Sí, ja, però jo he d'incorre unes despeses d'estudi, de manteniment, d'obertura, m'inventaré alguna cosa, per cobrar 100 euros més i ja està. Vale, això. Llavors, per comparar hipoteques és obligatori, imprescindible, comparar-les mitjançant el TAE, o la TAE, m'ho he dit. No? És el cost real. Vale, que és el cost real, és el que tu acabaràs pagant realment, el que tu acabaràs pagant. Llavors, per a comparar-les, molt millor, 100% recomanable, la TAE, més que el TIN. El TIN, molts cops ni te'ls diuen als bancs, però això has dit, no el sé, no clar, ho haguéssim mai. Jo sempre, els anuncis, allò, el tanto por ciento TAE, no, que feia aquella veu de... Com se diu? Matías Prats. El tanto por ciento TAE. Sí. Perquè és per a comparar hipoteques, no? Per a comparar. Vale. I l'altra cosa, l'altre concepte és el Euribor, no? Que també te'l sentim molt, que és el que varia sovint, depenent com li pega el Banc Central Europeu. Molt bé. Bueno, no el Banc Central Europeu, no és només el Banc Central Europeu. O sigui, l'Euribor és el tipus d'interès al que es presten els bancs. No? Els bancs entre ells se presten diners, cada dia se van prestant diners, i llavors fan una mitja, més o menys, fan una mitja, i el tipus d'interès que surt d'estos préstecs és de l'Euribor. Vale? Però és que a vegades sentim que el Banc Central Europeu posa l'Euribor al 0%. No. Pues si sentiu això en algun lloc, està mal dit. L'Euribor no el decideix el Banc Central Europeu, el decideix la Federació Bancària Europea, no el decideix el Banc Central Europeu. Són un conjunt de bancs que decideixen el tipus d'interès, l'Euribor. Llavors, dius, vale, i això què m'importa a mi? Què m'afecta a mi? Si tens una hipoteca a tipus d'interès variable, això és important, variable, ara explicarem la diferència, variable, l'Euribor t'afecta molt, perquè com tu dius al principi, això va canviant.
l'Euribor canvia. Llavors ha estat un munt d'anys, molts anys, al 0%, proper al 0%, però ara estava més alt, estava al voltant del 3,7 o així. I això canvia moltíssim el que tu desemboxes cada sí, mes. Sí, molt bé. Això és el que tu dies el programa passat, no? Per exemple, tu estaves pagant una quota d'hipoteca de 300 euros, ara t'ha fet la revisió de l'hipoteca de l'Euribor i ara em passes a 500 de repent, no sé. I dius, oi, per què passa això? Pues, no? Això passa perquè tens una hipoteca variable i referenciada a l'Euribor. Clar, això quan tens hipoteca variable té aquests vaivents, depèn de l'Euribor, pagues més o pagues menys. Val. I després tenim la hipoteca fixa, molt bé, que tindrà uns avantatges però té uns inconvenients. Molt bé. Per exemple, bueno, la hipoteca fixa és que el banc determina una TAE, no? una TAE fixa, un tipus d'interès fix, i doncs, el 3%, i tu pagues durant tota la teva vida de la hipoteca, vale? Quasi tota la vida, sí. Pagues el 3%. Puja, baixa, el tipus d'interès és el mateix. Vale. Claro, això està bé o està mal? Depèn, no sé. Clar, és un risc, perquè tu per l'Euribor te pot baixar a 0 i tu continues pagant el 3, clar, o pot pujar al 4 i tu continues pagant el 3. Sí, sí. Tot depèn, eh? Per exemple, abans que hem dit que fa uns anys que l'Euribor ha estat molt proper al 0%, llavors tots aquells que tenien hipoteca variable s'han beneficiat. Molt bé, s'han beneficiat, perquè quasi no paguen l'Euribor. En canvi, la hipoteca fixa, si algun tenia, perquè s'han ficat de moda més avant, si algun tenia, doncs ens estava pagant un poquet més. Mm-hmm. Però en canvi ara s'està girant la qüestió. Els que van contractar una hipoteca fixa, doncs el 2 o el 3%, ara estan pagant menys. Per tant, és aconsellable el què? Mira, passa com el programa anterior, no? Hipoteca sí, hipoteca no. No te puc dir una decisió ara exacta de sí o no. No, això no te puc dir. I el mateix passa en hipoteca fixa o variable. Tampoc te puc dir què és el millor. Te puc dir la meva recomanació. Mm-hmm. I el que jo recomano als alumnes, si algun dia se la faran. Mm-hmm. Que és, sempre que puguem i les condicions siguin més o menys bones, fer-la fixa. Llavors, tu en el moment que la fas fixa, tu ja saps quina despesa afrontaràs la resta de la vida de la hipoteca. Mm-hmm. Llavors, si pots fer front a aquesta despesa, perfecte, endavant. Si no pots fer front, atràs. No? Atràs o busca alguna cosa més barata. En canvi, t'entenc, si tu et fas una hipoteca fixa al 2,5%, i tens que pagar tant cada mes, saps que de TAE, saps que això no variarà. Molt bé. Cosa que si fas una hipoteca variable, pot arribar un moment en què, com ha passat darrerament, després no puguis assumir els costos del valor de la hipoteca, no? Sí. Sempre i quan, evidentment, la teua capacitat econòmica, tornem al programa anterior, també et dirà fins a quin punt tu pots jugar i l'estabilitat laboral també. Sí. La hipoteca variable realment estem jugant una mica, entre cometes, a ser especuladors, entre cometes, també. Mm-hmm. Si especulem una mica jugar a la bolsa, això. Molt bé. Especulem que, bueno, si el tipus d'interès està baix, doncs per mi és perfecte. Però si quan puja, llavors problemes. Llavors problemes. No sé si vols afegir alguna cosa més sobre el TIN, TAE, Euribor. Recordem que era el TIN, que era la taxa... Taxa d'interès nominal. Nominal. El TAE era la taxa... Taxa anual equivalent. Molt bé. I l'Euribor, doncs... L'Euribor és l'Euribor. És l'Euribor. És el preu que posen els bancs, el diner, mentre es negocien entre ells. Es negocien entre ells, molt bé. Molt bé, sí. Bueno, és el que els dona la capacitat de fer més o menys negoci, depèn com us veguin les coses. Però això no ho controla algú? Sí, l'Euribor, vols dir? L'Euribor? Sí. Sí, bueno, com he dit abans, no el controla el Banc Central directament. El Banc Central sí que controla i fixa el tipus d'interès oficial. Vale. Llavors, si el tipus d'interès oficial, que ara mateix està al 4,5%, doncs l'Euribor rondarà per aquí, més o menys, perquè els bancs tampoc són tontos, no? Els bancs diran, bueno. Llavors, l'Euribor ara mateix està... més al voltant del 3,7% o així. 3,7, molt bé. Alguna cosa més, Xema? Bueno, simplement, si tornem, ja acabo, si tornem a lo de les hipoteques variables, per exemple, bueno, que això és una cosa que els va sobtar molt als alumnes quan va fer la pràctica aquesta. Per exemple, fiquem com a exemple, un préstec de hipotecari de 100.000 euros. Uh-huh. 100.000 euros, més o menys al 3%, fica-li al 3%.
acabaràs pagant d'interessos a 20 anys, fica-li 20 anys, uns 20 anys. Acabaràs pagant d'interessos al voltant de 30.000 euros més. Ara, només que els anys, tot igual, 100.000 euros, 3%, però si tu decideixes fer-ho a més anys, no? Perquè així vas més còmode, a 30 anys, igual pots arribar a pagar uns 60-70.000 euros. D'interessos. D'interessos, no? Com més interessos, eh? Sí, quasi pagues més d'interessos que el que val el pis o el que sigui. Llavors, conclusió d'això, no? Conclusió. Sempre que puguem, intentar reduir sempre el termini de les hipoteques, perquè si no acabarem pagant molt d'interessos, eh? Molt bé, igual pagues una mica més en menys anys i acabes al final pagant menys, eh? Molt bé, sí. Doncs consells que el nostre economista en aquest programa de la butxaca, aquesta economia amb sentit, amb Txema Cardona. Txema, gràcies, que tinguis una feliç jornada. Gràcies a tu, Manel. La propera setmana seguirem parlant d'economia aquí a la Ciutat del Dia. A rebre, adéu-siau, adéu. Adéu, adéu. El nostre temps d'economia aquí a la sintonia d'Amposta Ràdio.